Avui fa anys que l'aviació feixista italiana va bombardejar el mercat central d'Alacant, tot i causant una gran mortaldat entre les persones que hi havia fent les compres. Sols els més vells recorden aquesta pàgina luctuosa de la nostra història i, malgrat el pas del temps, els llibres de text dels instituts encara no repleguen aquesta data que, juntament amb Xàtiva, esdevenen els nostres Guerniques particulars. Ara que ha començat la campanya per triar els nostres representants al Parlament Europeu, s'hi veu a les clares com des de les posicions conservadores i ultraconservadores fan tots els possibles perquè aquestes dates de la nostra història no ocupen ni un rengló en les notícies del dia. Qui perd els orígens perd l'identitat.